l'estat espanyol crec que maltracta molt els estudiants catalans, sobretot perquè enguany amb el tema de les beques als estudiants universitaris veiem que Catalunya és l'única comunitat on els estudiants no han rebut la seva beca. Crec que és ja una qüestió de necessitat bàsica. Si volem sobreviure com a poble, com a cultura, la nostra llengua, el nostre model social, les nostres ganes de treballar, no podem seguir subjugats a un intent de potència com és Espanya. Com a joves tenim la possibilitat de decidir quin tipus d'estat i quin tipus de país volem. Una cosa que podem construir, és una il·lusió com a persones, nosaltres que ho veurem des d'ara i fins al futur ho podem veure. La independència és una oportunitat per construir un nou país, un país millor, amb oportunitats per a tothom, més just, perquè crec que és un deute que tenim pendent amb la nostra identitat, la nostra llengua, la nostra cultura, la nostra gent. Jo vull la independència perquè actualment vivim en un estat que no funciona i que no hi ha manera d'arreglar-lo, és impossible tornar a començar. Per tant, jo crec que la independència és l'oportunitat que tenim com a ciutadans i ciutadanes de poder avançar i de viure en un país digne. Perquè som el futur i tenim empenta per tirar un país endavant. Hi ha un motiu que és de dignitat, és un motiu de, hosti, perquè volem. És a dir, com a mínim fer un referèndum, poder preguntar a la gent què vol i llavors a partir d'aquí, doncs el que surti. I si aconseguim un país nou, doncs un país nou que tindrem i que realment podrem fer des de zero. Que vull construir un nou país des de zero, més just, més democràtic i on totes les opinions tinguin cabuda. La independència és una eina de supervivència. Com a país no podem suportar més que Espanya ens tracti d'aquesta manera tan indigna. Ànims i endavant!